A la senyora Anita, la veïna de davant. Gràcies. Hello, dear passengers of Notific Cruise. Today we'll be interview Anita. She's 19 years old. Hello, Anita. My name is Laia. My name is Laia. And my name is Marta. We'll start interview. What did you used to eat when you were a child? Què acostumava a menjar quan era petita? Sí, quan era petita, què menjava? Què acostumava a menjar quan era petita? Què acostumava a menjar? Mira, jo menjava patates, menjàvem cigrons, mongetes, pa, i el que teníem, i verdura, així. Did you used to eat healthy or unhealthy food? Què solia menjar? Aliments sans o poc sans? No, llavors menjàvem més sa que ara. Ara és més artificial moltes coses. I abans menjàvem més natural. El pa potser era més natural, les patates, la verdura i coses així eren més natural que no és ara. What kind of fruits did you eat? Quin tipus de fruita menjava? De què? Quin tipus de fruita menjava? Quines fruites menjàvem? Llavors, mira, si tu tenies un presseguer, menjaves préssecs d'aquests, o una perera, o bé una pomera, de la fruita que et collies tu. Perquè llavors, a l'època que jo era com vosaltres, les botigues no n'hi havia llavors de fruita. No n'hi havia. Era de la que collies tu al camp, que allò, i tenies allà un presseguer, si mira aquell any ha fet préssecs, menjàvem d'aquells préssecs, d'aquelles peres, d'aquelles pomes, això. Did you go to bed early? Anava d'hora a dormir? El què? Si anava d'hora a dormir. Si s'anàvem d'hora de dormir, sí, perquè com que llavors no hi havia teles, ni hi havia ràdios, coita, la gent quan havíem sopat, què feien? Tots cap a dormir. A les 10 del vespre tothom ja era a dormir. Perquè llavors no hi havia teles, no hi havia ràdios, no hi havia res que d'això, mira, sopàvem, rentàvem els plats, deixàvem la cuina endreçada i cap a dormir tot. I a vegades, ara l'hivern que es fa fosc tan aviat, a les 8 del vespre, allà a les 8, quarts de 9, ens anàvem a dormir. Què havíem de fer? Did you run in the forest? Vostè corria al bosc? Si jo corria molt, Al bosc. al bosc. Era d'aquelles que sí, que m'agradava anar al bosc i caminar, i això sí que ho feia, si podia. Ara no marxàvem gaire perquè sempre deien que no us perdéssiu allà al bosc, però sí. Bye, Anita. Thank you very much for the interview. Sí que? Que gràcies i que moltíssimes gràcies per l'entrevista. No podeu preguntar el que vulgueu i si un altre dia heu de fer, voleu tornar i podeu tornar. El dia que vulgueu.